Vic i Atlètic Lleida eren conscients abans de començar el partit que al final dels 90 minuts la temporada acabaria per a un dels dos conjunts. Els lleidatans arribaven a l'Hipòlit Planàs amb un mínim 1-0 d'avantatge del partit d'anada de les semifinals de la promoció. L'afició va respondre al terreny de joc esperant la remuntada de l'equip de Ramon Carrascal. Un xut de falta de Flavio va ser una de les poques arribades durant la primera part. El duel va seguir la tònica dels últims enfrontaments entre ambdós equips, joc poc vistós, molta igualtat i petits detalls que marquen la diferència. El Vic volia proposar, però faltava encert i claredat en els metres finals, on es decideixen les coses. I l'Atlètic Lleida en va tenir prou, aprofitant a 20 minuts per al final, aquest error a l'hora de blocar la pilota en un remat de córner. Amin la va empènyer al fons de la xarxa sense oposició, situant un 0-1 que, afegit a l'1-0 de l'anada, obligava els locals a marcar dos gols per empatar l'eliminatòria. Una gesta que tenia més un punt d'heroica que no pas de consciència. I malgrat que els biguetans ho van provar fins al xiulet final, ni un cop van ser capaços de perforar la porteria d'Enric. Aquesta volea des de la frontal, que va sortir fregant el pal, va ser una de les oportunitats més clares d'un Vic poc golejat en Lliga, però alhora poc golejador. La defensa lleidatana va saber contenir els atacs dels locals en tot moment, i quan semblava que podia arribar al gol, tampoc acompanyava l'encert des de casa. Ni a pilota aturada hi va haver manera de marcar i donar emoció al tram final del partit. El Vic clou així la temporada 2023-2024, la primera de la Lliga Elite, havent-se classificat per la promoció i sabent ja que el curs que ve es veuran les cares amb el Manlleu, en la reedició d'un dels derbis per excel·lència de la comarca d'Osona.